També tenim aquí el lideratge de Torrent. Saludeu, on esteu, per favor? El SEC. Saludeu, Berta. Molt bé. Mira mediodía y digo. El nostre sol, la nostra escola, el nostre sol, la nostra escola, el nostre sol, la nostra escola, el nostre sol. Bueno, agrair a Carles i a Carme el seu ajut, malgrat les dificultats del so, d'acord?